Jo sóc de Viladecans. I jo. I jo també. I jo. I nosaltres també. Y lo somos porque todas y todos nos implicamos en las actividades de ciudad. L'educació a Viladecans és innovadora i ofereix grans oportunitats a les nostres filles i fills. També per mi, perquè tot el que aprenem al casal de la gent gran és extraordinari. Cada capacitat se valora com a única i se fomenta. I aquí és on les empreses aportem el nostre coneixement i experiència. Vivim en una ciutat que defensa l'art i la cultura com a part de la seva identitat. Jo faig de voluntari al Teatre del Carrer per sentir Viladecans més meva. Som una ciutat educadora perquè participem de la construcció d'una Viladecans de tots i de totes. Confiem en un projecte on l'educació creix en nosaltres. I volem convidar-te al nostre equip. Estem compromesos en escoltar la ciutat per transformar-la, obrint espais de participació per construir una ciutat de tots i de totes. A Viladecans som una ciutat educadora.